Ja tenim aquí els líders, encara en grup compacte com no pot ser d'altra forma, en aquesta categoria sub-18. Anem amb el Pere Mas, que va guanyar l'any passat aquí en categoria sub-16, l'atleta del Xafatois. Ara la passarem la llista de favorits. Amb el dorsal 247. Em comuniquen que l'Albert Alsina està inscrit, però ha estat baixa d'última hora, l'atleta del Barça, lamentablement, per malaltia. Tenim a l'Adrià Boyano, que va ser subcampió l'any passat en categoria sub-16 i tercer a campionat de... Anna Mas, sisplau, Anna Mas, Ferrus, has de passar urgentment per la zona de lliurament de medalles, la zona de podi. Gràcies, estem esperant. Gran grup compacte en aquesta cursa sub-18 masculina. Per posar el líder tenim el Hamza i el Hub de Ulla Colomenca, el dorsal 774. Correvisos com en Aribú.
Bé, tornem a tenir per aquí els atletes de la categoria sub-18 masculí. El grup capdavanter s'ha anat aprimant, però encara hi ha bastants efectius, concretament 7. Va carregar-li Albert Bartolí, Pere Mas. A veure qui més veiem per aquí. Que estan en posicions capdavanteres de Lluís Mandó. Después de la pujada. No, pero es que el barco es que este por plan, no habrá pescado porque estamos... Y el Dragon que quedó el año pasado. Superior, aquest quartet amb el Barli, Pere Mas, Albert Bartolí. Diria que és el Pol Carrera, l'atleta d'Igualada també. ¡Dale, Adri! ¡Otra!
pista, seguit de Pere Mas i Pol Carrera d'Elecció, aquesta privada. Molt disputada també. L'Arli que reedita campionat, Pere Mas subcampió, Pol Carrera tercer, Amini Zetoni quart. Adrià Boiano entra en aquests moments en cinquena posició, Albert Bartolí sisè, Axel Ferranz setè, Déu-n'hi-do quin nivell, i un home com Axel Ferranz a la posició diu molt d'aquesta cursa. I Bakar Elarri, que li ha donat la volta a la classificació del cross del Goibar, va ser Pere Mas primer, Bakar segon. Aquest cop Elarri primer, Pere Mas segon. Reedita el triomf. L'atleta del Lleó, la Selva, que ja va aconseguir en aquest mateix circuit l'any passat aquí a Mataró, en la categoria sub-18. Però has fet, jo diria que una cursa s'ha donat una certa experiència, no? Has aconseguit controlar a uns rivals molt complicats. Ha estat diguem, en el focus durant molta temporada atlètica. Has sigut setè en aquesta cursa, una cursa que tu has aconseguit guanyar. Què tal? T'ha costat molt o estava dintre del previst? Ha sortit com tu volies? Guanyar un campionat de Catalunya no és fàcil, sí, ja ha costat molt de nivell, en Pere, que corre molt, i tots els meus companys que corren molt, i m'ho han posat difícil. Al final, això és una carrera tàctica que he guanyat. Vens del Goibar, que el Pere Mas t'havia guanyat, aquí el tenim al teu costat, i ara l'has guanyat tu amb ell. A Getafe, qui són els rivals a batre? No sé, s'ha de córrer per veure. Ja, el que ens trobem, correrem i ja està. Qui t'entrena? L'Àngel Mollera. L'Àngel Mollera, per tothom conegut, el gran especialista d'obstacles, aquí tenim aquí al darrere. I pues res, felicitats a tu i al teu entrenador i que segueixi amb molts èxits aquesta temporada. Enhorabona. Metres menys que l'any passat, una volta B i dues voltes A, per tant pujaran 3 vegades a la zona superior del circuit, amb una d'elles faran la volta retallada i dues de Gema Barrachina i Robert Díez. You don't have to be beautiful.